Iniciar la grabación. Detener la grabación. Botón. Espacio. No entens què està passant? Avui tot està encallat. Oh, oh, tu només vols caminar i la gent et vol parar. Vivint una realitat de paraules sense parar. El que ha de quedar clar és que hem de començar actuant i cauen les peces, totes les peces d'un mal món i cauen les peces, totes les peces d'un mal món i cauen les vivint una realitat de molts resultats. Sabem que mai serà igual, buscant una oportunitat, que som persones amb molt cap i no números dins d'un forat. Només volem treballar i tenir una oportunitat. I cauen les peces d'un mal món que avui està encallat, demanant que volem treballar, vivint una gran realitat de paraules sense parar, amb una societat que lluita per la igualtat, que encara molt camí li faltarà. Si tots junts fem una veu, sé que junts ho aconseguirem. Totes les peces d'un mal món i cauen les peces, totes les peces d'un mal món. Els que només som una veu, avui podem ser molts més. Sé que si tu amb nosaltres vens, el canvi aconseguirem i cauen les peces, totes les peces d'un mal món i cauen les peces, totes les peces d'un mal món. Detener la grabación.